Presentem el poemari Sobreviurem, de Clara Gil, que ha estat publicat per Onada Edicions. Clara, benvinguda. Gràcies. Un poemari molt, molt especial, perquè és quasi, quasi poesia visual. Sí, té una miqueta de tot, de lletra i d'il·lustracions. Què has volgut contar en aquest poemari? A veure, he volgut donar uns consells o el meu punt de vista sobre algunes situacions que no me pareixen que siguin massa correctes. I aleshores és com animar a la gent a canviar la seva realitat si és que no li agrada. Com a mínim a intentar-ho, a veure si és possible. Quin ha sigut el punt de partida? És a dir, vaig a fer aquest llibre i com... O tu, bueno, ja escrivies i ja tenies, sí, i has fet una mena d'antologia. Com va ser el punt de partida de Sobreviurem? El punt de partida era una experiència personal de fa molts i molts anys. Aleshores, per a superar-la, jo vaig escriure unes ratlles per a mi mateixa, sense cap voluntat literària. Però després, pegant-li voltes, pensava que era una llàstima que altres persones, sobretot dones, no pogueren aprofitar aquests ànims que em vaig donar a mi per a elles també poder-se veure la vida un poc més positiva i tirar endavant. I aleshores ja em va vindre la idea de poder-ho, si fos possible, seria molt xulo poder-ho publicar. M'has parlat d'un concepte molt general, però a mi m'agradaria que, perquè tot poemari, tot text, és una espècie de resposta a preguntes que se fa a l'autor. Sí. Ara vull que passés a lo concret. Bueno. Quines respostes s'ha donat Clara Gil a les preguntes que s'ha fet quan ha escrit el poemari? A veure, és les respostes al intentar canviar el que no t'agrada. Aleshores, en principi, sí que aniria dirigida a dones joves, sí, però que pateixen efecte, maltractaments. Efecte seva. Sí, perquè ploren molt. I aquesta idea de plorar molt i d'anar fent-se xicoteta, xicoteta, a mi els poemes me suposaven una imatge, el de l'efecte seva, els de la balança, de sopesar el que penses que s'ha d'aguantar i el que no, i si és necessari te compres una balança, si és que no ho veus clar. O no fas cas del canviaré, la gent no canvia, la viu deia, sí. Però tu sí que penses que canvia. Sí, que és possible canviar el teu present, si no t'agrada. Com ha estat el treball amb les il·lustracions? Les il·lustracions han sigut a posterior del text o ha sigut un treball en paral·lel que s'ha anat portant? Quan ho vaig escriure fa molts anys no pensava en il·lustrar-ho, però després, quan temps més tard les vaig traure del calaix, sí que el que et deia abans, en llegia algunes i em suposaven una imatge, mirar el món pel fora del pany, la balança, la seva, i el pintar, portes la samarreta d'una il·lustració. En fi, que després, va ser després, el fet de pensava en buscar alguna il·lustradora que ho poguera fer, però després vaig pensar, i si ho intento jo? I ho vaig fer i me va agradar. De fet, és un dels poemaris més personals, sí, de que hi ha en el panorama poètic valencià. Tot poeta i tot escriptor és fruit d'unes lectures. De què és fruit Clara Gil? A més, en aquest estil tan peculiar que crec que no hi ha un altre. No ho sé, a veure, a mi sempre m'ha agradat molt llegir a les dones, no? A Mercè Rodoreda, a Víctor Català, a Isabel Clara Simó, molt de contes també. Jo, a més de poemes, escric contes. Però poc han de veure elles en això. Però és una lectura així un poc, no sé, femenina, no sé si feminista, però femenina un poc sí. No és el primer poemari que has publicat. No, tinc altres coses en bromera, en perifèric, són en alguns casos contes, en altres poemes, per haver quedat guanyadora o finalista en alguns concursos, però el primer sola és este. Com definiries la teua poesia? No ho sé, és molt difícil. Clara Gil. Sí. Clara Gil. Després de Sobreviurem, què estàs treballant?
Jo tinc idees al cap. Tens idees. Tinc idees, però és que sóc mare de xiquets xicotets. Però continuaràs per aquesta línia? No ho sé, perquè tinc idees molt variopintes. Igual pense en escriure una obra de teatre, com un llibre per a xiquets. No sé, per on anirà. Mentre t'aclarixes, sí, se quedem en sobreviure. Se quedem en sobreviure. Este poemari tan deliciós i tan, tan personal. Clara Gil, ha estat un plaer parlar amb tu, però sobretot gaudir d'aquestes planes, d'aquest poemari, d'aquestes il·lustracions i d'aquest món tan, tan especial que tens. Molt d'èxit i gràcies. Que t'aclarisques pront i portes un altre poemari. A veure si és possible. Sobreviurem. Un plaer. Molt bé, gràcies.